Out the window, beds over pillows. I'll be waiting in the car right. I anem a parlar de les cooperatives agroalimentàries de la Comunitat Valenciana. Sempre m'agrada parlar de cooperatives, d'espírit cooperatiu, però enguany més encara, ja sabeu el del Premi Pepe Miquel, que m'ha arribat a l'ànima, i és sense cap dubte l'alegria d'ací a març, a principis de març aproximadament, és quan es lliurarà aquest premi, aquesta distinció al periodisme responsable. De veres que m'encanta, i ho dic sempre, del nom del premi, el que hi ha darrere, el que significa, i és que està el títol del premi, lo de responsable, en moments on la responsabilitat està tan en dubte i a vegades escassa, hi ha que dir-ho tot, pues a veure, m'agrada molt. Per això, quan me digueren que les cooperatives agroalimentàries de la Comunitat Valenciana anaven a participar de la Fira Internacional de Turisme en Madrid i que anaven a fer moltes coses, ràpidament vaig demanar al seu responsable de comunicació i a veure en qui podia jo parlar, sobretot perquè m'han dit que la presència en Fitur de les cooperatives agroalimentàries servirà per a donar el tret d'eixida a una campanya de promoció d'olis i vins cooperatius que desenvolupa la federació durant els últims mesos. Ha estat en marxa, també ho comentarem així en el Forcat, i en la qual han col·laborat cooperatives molt curioses, com per exemple Maquinació, Bocabadatx, Joan Rojeski. Bueno, segur que no sabeu ni qui són, no? Pues és moment de desvelar-vos aquest misteri i moltes més coses. Així que tinc el telèfon de Vicent Insa, que crec que és qui estarà allí físicament en Fitur. No sé si està allà de camí, si està ara mateix allà preparant tota la zona de l'estand o està preparant el viatge. Així que, Vicent, bon dia. Hola, bon dia, Sílvia. Com estàs? Molt bé, banyats, avui banyats, però sí. Estàs per València, per tant? Sí, encara estic així, estem encara ultimant les coses per anar. Sí, se n'aneu tots demà. Home, espere que demà s'arregli un poc l'oratge perquè mitja València se'n va a Fitur. Sí. O sea, directament. Anem a quedar-nos així en glòria i poco más, I poco más. Sí. Bueno, contamos... Però... Dime. No, anava a dir, però anem a fer que vinga la gent. Sí, no, exactament. Bueno, què aneu a fer exactament i un poc què aneu a promocionar? O què me pots avançar de lo que viurem en Fitur de les cooperatives agroalimentàries, Vicent? Sí, doncs mira, nosaltres, com tu ja saps, perquè en alguna ocasió has participat en nosaltres ajudant-nos, el qual és molt d'agraït. És un plaer. Des de cooperatives agroalimentàries estem desenvolupant un programa de promoció de lo que són els productes cooperatius de qualitat des de fa ja uns anys. S'hem centrat bàsicament en vi i oli de moment, perquè jo soc el tècnic de la sectorial de vi i oli i estem impulsant-ho des d'aquestes sectorials de moment, i el que estem intentant és aproximar a la gent, a la premsa, a la restauració, aquests productes de qualitat. La veritat és que estem fent diferents col·laboracions amb diferents actors, estem col·laborant en les escoles d'hostaleria, en les agrupacions de consumidors. Han fet alguna cosa ja en València i Alacant i pront farem en Castelló. També treballem en companyia, col·laborem en la Federació de Sumillers, que la veritat que estem molt contents perquè ens permeteix aproximar tots aquests productes, nostres productes. El que passa que també treballem en les nostres cooperatives i tenim un programa de promoció en dos vies. En una via ascendent de cara al públic i a la restauració, als professionals, i altra als nostres productors que també tenen que ser valedors dels nostres productes de qualitat. I al fil del que parlem, duem diversos anys assistint a Fitur a Madrid, però enguany li hem volgut donar un vot important. I hem preparat una col·laboració un poquet més intensa en turisme de la Comunitat Valenciana a participar en aquesta agenda tan interessant que tenen, i la veritat que tenim presència tots els dies a la fira, fent cates de productes, presentant programes d'agroturisme. Moltes cooperatives, Viver, Bocopa, Villena, Font de la Figuera, que tenen també, estan desenvolupant tot el tema de O sigui, que aneu a estar fent tastos, cates, degustacions, en tots els que esteu cooperant i col·laborant, no? Jo que sé, crec que està Valeria Valdebenito, estarà amb vosaltres, pot ser? O Paco Albert, i també estarà amb vosaltres. Sí, la veritat és que tenim un programa interessant. Tenim tots els dies, de fet el dia 22 Valèria col·labora amb nosaltres presentant vins blancs de la Comunitat Valenciana, cooperatius, en un títol pense que interessant, que es diu Cooperar per l'excel·lència, que és el que busquem realment des del món cooperatiu. Després el dia 23, que estarem en companyia de Paco Albert en el tema de l'oli, presentarem els olis cooperatius naturals. Li hem dit naturals perquè l'oli cooperatiu saps que és natural, que és suc d'oliva. Sí, està boníssim. Suc d'oliva i, a més del tema
de qualitat, de sabor, és natural. Volíem... Sí, és saludable. A banda que està molt bo, és molt saludable. Efectivament. Ahí tenim vins de tota la comunitat valenciana. Tenim des del Llàgrima de Viver, l'Almazara d'una empresa de base cooperativa que s'ha creat, de Moixent, d'Allora, en fi, un poc de tot. Continuen també, col·laboren amb nosaltres també en la cooperativa, que també ells van tindre presència per altres vies, la de Villena en aquest cas, també en el mateix que Valeria Valdebenito per cooperar a l'excel·lència en el món del vi. I el dissabte també tenim una cosa molt interessant que li hem dit vi i oli, essència de la dieta mediterrània, en la que col·labora també Valeria, on presenta també vins i olis, com veus, vi blanc, vi tinto, vi rosat, olis de diferents qualitats. I l'últim dia, que també és molt, molt interessant, que és el diumenge 26. 26, exacte. Sí, tenim una col·laboració molt xula, molt bonica. Totes són boniques, però està en especial, estic molt content, en la Federació de Sommeliers, en la FASCU, en el qual participen 3 dels seus responsables, uno d'Alacant, uno de València, uno de Castelló, i ens faran la col·laboració de presentar vins de cada una de les províncies. No? Molt bé. Així tenim una visió molt global, no?, de lo que és... Sí. O sigui, que aneu a tindre marxa. La veritat és que tots els que passen per la nostra zona, perquè també estareu vosaltres, entenc jo, no?, en la zona del pavelló 7, on està tota la part de Generalitat. Esteu en ells, no? Sí, en companyia d'ells, sí. Tot això és permís de turisme i estem en companyia d'ells. És una iniciativa molt interessant en companyia d'ells. Sumant entre tots. Mare meva, jo estic veient així, Vicent, el calendari que n'hi ha de show cookings, el que teniu vosaltres, afegís-li tot el que s'està organitzant des de lo que és turisme gastronòmic de l'esquisí mediterrani. Bueno, i això és increïble. No sé si va poder tot el món disfrutar de tot, perquè n'hi ha una acció cada mitja hora. Però, vamos, sense parar, sense parar. Bueno, pues moltíssima sort, que vagi molt bé, Vicent, i estic convençuda de que el missatge una vegada més, i sa qualitat, i aquest sentit d'apego, no?, i defensa del territori, perquè el cooperativisme va molt més enllà, com bé estàs dient, d'oferir producte. N'hi ha un espirit darrere de defensa del medi ambient, de l'entorn, del màntic de les poblacions. És una cosa que és una forma d'entendre la vida, no?, més que una forma de fer productes de qualitat. Sí, la veritat és que la campanya, precisament, el que vol incidir sobretot és en el que acabes de dir, associar aquests valors del producte cooperatiu i personalitzar-los en exemples concrets, no?, en empreses cooperatives. De fet, hem aconseguit, has començat dient tu lo de que treballem en les cooperatives de maquinació, Bocabadat i Joan Krojeski, que la veritat que han sigut una meravella treballar en els 3, i hem desenvolupat uns vídeos que van acompanyar-nos en aquestes cates, perquè el que volem no només és presentar el sabor, sinó també la imatge, uns vídeos en el que representen tots aquests valors, hi ha unes xicotetes entrevistes, imatges de camp, i a més una cosa molt divertida, que si vens te la presentarem, que és molt xula, que també hem fet 2 vídeos 360, perquè mentre fem la cata explorem unes ulleres de visió virtual i a disfrutar de les imatges del nostre camp i dels nostres agricultors, com estan recol·lectant, i com va caent l'oli i el vi. Que guai, que guai. Molt bonic. Despertant emocions, Despertant emocions. Aprofitant les noves tecnologies per introduir-nos, no?, per dur-nos a la realitat, que a vegades no se valora lo suficient. Vicent, pues sí, a veure si me poguera passar. Jo estaré en contacte en directe perquè jo tinc que fer la meva funció, no?, de donar-li veu a tot el que estiga passant demà i després demà en Madrid. Però si poguera, no dubtes que m'escaparia. Ja m'agradaria a mi provar aquestes ulleres, de lo més atractiu. Gràcies, Vicent. Un beso molt gran. I que vaig a de veres molt bé. Moltíssimes gràcies a tu, Sílvia. Adéu, Perla. Adéu, Perla.